Fa molt de temps, el poble de Montblanc era devastat per un monstre ferotge i terrible. Tenia un alè tan pudent que enveninava l'aire. Preocupats per la situació, els reis van decidir donar cada dia de menjar un animal. Primer, un gall. Després, un bé. Fins que els animals es van acabar i van haver de començar amb les persones. Per decidir qui seria el primer, van fer un sorteig i li va tocar a la princesa. Mentre la noia es dirigia cap al cau del monstre, un jove cavaller amb una brillant armadura, muntat sobre un cavall blanc, es va presentar. La donzella se'l mirà i l'advertí. «Fugiu, fugiu ràpidament d'aquí, noble cavaller. Si us quedeu per aquí, apareixerà la bèstia i només us vegi us devorarà». El jove cavaller se la mirà i li contestà. «No patiu, jove donzella. Si sóc aquí és perquè he vingut expressament. He vingut des de molt lluny per protegir-vos a vos i alliberar el vostre poble d'aquesta fera». No va tenir temps ni de dir això que al cap de poc va sortir la fera, davant de l'horror de la princesa i el goig del cavaller. Va començar una intensa però breu lluita, fins que el cavaller li va clavar una bona estocada amb la seva espasa, que va deixar malferida a la terrible bèstia i la va matar. De la sang que en va brollar en sorgí ràpidament un roser, amb les roses més vermelles que la princesa hagués vist mai. Roser que el jove cavaller en tallà una rosa i li oferí a la princesa. Per això, cada 23 d'abril, a Catalunya, regalem una rosa.